Pràcticament tot el seu temps als resultats i a l'anàlisi dels resultats de les eleccions d'ahir. Joan Clos ofereix a Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya reeditar el govern tripartit a l'Ajuntament de Barcelona després de guanyar les eleccions municipals gairebé per majoria absoluta. Convergència i Unió i el Partit Popular perden força a Barcelona i el Partit per la Independència no tindrà representació a l'Ajuntament. Els socialistes Antoni Ciurana i Joaquim Nadal guanyen per majoria absoluta a Lleida i Girona, mentre que Convergència i Unió manté el govern de l'Ajuntament de Tarragona amb Joan Miquel Nadal. A la resta de municipis, la coalició nacionalista segueix sent la força política amb més regidors, però els socialistes es mantenen com el partit més votat a Catalunya. El Partit Popular guanya les eleccions europees a l'estat espanyol, però els socialistes guanyen posicions i retallen a la meitat les diferències amb els populars. Esquerra Unida s'enfonsa i Julio Anguita es mostra disposat a posar el càrrec a disposició del partit. A les eleccions autonòmiques, Eduardo Zaplana aconsegueix la majoria absoluta al País Valencià i Jaume Matas guanya a les Illes Balears, però la perd. És tot fins al Telenotícies Vespre, que ja ha tornat a l'horari d'estiu i començarà, per tant, a les 9. Gràcies per la seva atenció un dia més. Fins demà. Fins demà, bon dia.